poble de Déu, poble en marxa, junts fem camí. Poble de Déu, església que avança, el regne ja és aquí. Poble de Déu, poble en marxa, junts fem camí. Poble de Déu, església que avança, el regne ja és aquí. Camina al llarg del temps, travessa mars, pregons, marcats sovint per tantes pors, és barca, és pèl, és tinga, és combat, poble mogut per l'esperit, és poble que canta la vida. Poble de Déu, poble en marxa, junts fem camí. Poble de Déu, església, el regne ja és aquí. Poble de Déu, poble en marxa, junts fem camí. Poble de Déu, església que avança, el regne ja és aquí. En nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Amén. Que la llum del Senyor ens guiï, la seva fidelitat ens faci feliços i el seu amor sigui amb tots vosaltres, amb el vostre esperit. Bon vespre a tothom, benvinguts i benvingudes a la Basílica per celebrar la quarta novena de Sant Fèlix. Avui tinc el privilegi de presidir la primera novena de Sant Fèlix, després de la meva ordenació com a sacerdot ja fa un any. I és impressionant, eh? No esteu aquí, però jo estic aquí mirant allà, i és impressionant també. Em sento feliç de poder estar amb tots vosaltres i de participar a les celebracions litúrgiques d'aquesta novena del 2024 sobre el lema genèric «El just serà feliç». Abans de continuar, vull adreçar una salutació especial als administradors i administradores d'aquest any, així com als de l'any passat i als seus familiars que ens acompanyen. També saludo a tots els que ens segueixen atentament a través de la televisió i les xarxes socials. I, per descomptat, a tots vosaltres que heu vingut a viure aquesta quarta novena a la Basílica dedicada avui al tema «Feliç l'home que s'hi refugia». Preguem. O Déu, que voleu ser glorificat en els vostres sants, us demanem que purifiqueu el nostre enteniment i abrandeu el nostre cor per tal que puguem conèixer la glòria i imitar els exemples del nostre patró, Sant Fèlix. Ajudeu-nos a celebrar la seva memòria, agrair els vostres favors i seguir l'únic camí de salvació que ens assenyaleu amb la palma del martiri. Per Crist, Senyor nostre. Amén. Bé, ara faran la lectura. Manteniu el silenci, que és important, ja ho sabeu tots.
Beneiré el Senyor en tot moment. Tindré sempre als llavis la seva lloança. La meva ànima és glòria en el Senyor. Se n'alegraran els humils quan ho sentin. Tots amb mi glorifiqueu el Senyor. Exalcem plegats el seu nom. He demanat al Senyor que em guiés. Ell m'ha escoltat. Res no m'espanta. Alceu vers ell la mirada. Us omplirà de llum i no haureu de baixar els ulls avergonyits. Quan els pobres invoquen el Senyor, els escolta i els salva del perill. Acampa l'àngel del Senyor entorn dels seus fidels per protegir-los. Tasteu i veureu que n'és de bo el Senyor. Feliç l'home que s'hi refugia. Podeu seure. Avui acabem d'escoltar un salm del llibre dels Salms, que és un text de l'Antic Testament, però molt, molt antic. Després d'haver llegit aquests primers dies de la novena, un passatge de cada un dels llibres del Gènesi, del Deuteronomi i d'Isaïes. El llibre dels Salms és una obra que recull 150 composicions poètiques amb gran profunditat. Cadascun d'aquests salms pot organitzar-se en diferents temàtiques, com ara l'acció de gràcies, la lloança, la saviesa, el penediment i el perdó, la història del poble d'Israel i la creació, entre altres. Aquesta col·lecció de càntics expressa de manera íntima i profunda la relació entre Déu i els seus fidels, els quals se cantaven, igual que ho fem cada diumenge a la missa. Avui ens hem centrat en aquest salm número 34, un himne de lloança a Déu que és, sens dubte, una de les joies d'aquest llibre sagrat. Aquest salm ens parla de la felicitat que sorgeix de confiar plenament en Déu. La frase «Feliç l'home que se refugia» ens recorda que la veritable felicitat no es troba en les coses materials o efímeres, sinó en la seguretat que ens dona saber que tenim Déu al nostre costat, sempre disposat a protegir-nos i guiar-nos en el camí de la vida. La fe és com un refugi enmig de les tempestes que la vida ens presenta. Quan ens trobem davant de dificultats, incerteses o pors, la confiança en Déu ens proporciona pau i serenitat. Sentir el seu amor i la seva bondat ens conforta i ens fa sentir acompanyats fins i tot en els moments més complicats. Aquesta sensació de seguretat i protecció és la clau de la felicitat que ens ofereix el salmista en el dia d'avui. D'altres salms reforcen aquesta idea en versicles com «Jo dic, Senyor, ningú com vos no em fa feliç» o «Senyor de l'univers, feliç l'home que confia en vos». Aquests textos ens ensenyen que la felicitat veritable es troba en la nostra relació amb Déu, en confiar-hi i en sentir la seva presència amorosa a les nostres vides. Quan reflexionem sobre la frase final que hem escoltat, «Tasteu i veureu quin és de bo el Senyor, feliç l'home que s'hi refugia», entenem que la felicitat no depèn de les circumstàncies externes, sinó de la nostra capacitat de confiar en Déu. Quan ens refugiem en ell, trobem la pau, la fortalesa necessàries per afrontar qualsevol situació. Sabem que som estimats i protegits
per un amor infinit. Sant Fèlix, Sant Fèlix, ho sabíem molt bé, i avui li demanem que intercedessi per nosaltres, perquè, com ell, puguem arribar a la veritable felicitat i la confiança plena en Déu. Sota un cel fet de cristalls i ornat amb vols d'oranetes, dringuen de joia els sonalls de les vostres panderetes. Dringuen de joia que el jorn d'avui és jorn de gran festa. Sant Fèlix fa el seu retorn, aurolada la testa. A la mà, palma d'argent, tan sonora i juganera, que posa en dansa la gent, ai las, de quina manera! A vosaltres, desvetllant la pell tibant i adormida dels panderos. Tot un cant i un crit d'amor a la vida. Sota un cel de blaus miralls, solcats per vols d'oranetes, dringuen de joia els sonalls de les vostres panderetes. Ens posem drets, tots els que esteu en el banc. Presentem ara les nostres pregàries. I farem aquesta resposta, que jo crec que tothom ho sap, i podem fer aquesta resposta. Àngels, ho fem? Ah. Tots alhora us ho demanem, escolteu el nostre clam, Senyor. Per la nostra Església, que sapiguem donar resposta als signes del temps per transmetre la bona nova de l'Evangeli als homes i dones d'avui i d'aquí. Preguem. Tots alhora us ho demanem, escolteu el nostre clam, Senyor. Pels matrimonis, per les famílies cristianes, que visquin amb fidelitat el seu compromís i que amb esforç puguin experimentar l'alegria de l'amor per esdevenir ferment de vida nova per a la societat. Preguem. Tots alhora us ho demanem, escolteu el nostre clam, Senyor. Pels creients de les diferents religions, que sapiguem trobar espais de diàleg i que la fe en Déu i la recerca espiritual que compartim ens facin testimonis del missatge de pau i d'amor enmig del món. Preguem. Tots alhora us ho demanem, escolteu el nostre clam, Senyor. Per la natura, pel nostre planeta, que creixi en tothom, i especialment en els cristians, la consciència ecològica, que ens porti tenint cura de la creació, aquest tresor que ens ha estat regalat i que cal protegir i salvaguardar. Preguem. Tots alhora us ho demanem, escolteu el nostre clam, Senyor. Per nosaltres, aplegats aquí aquest quart dia de la novena de Sant Fèlix, que la nostra vida sigui un estímul de fe i d'esperança per a la gent que tenim a prop. Preguem. Tots alhora us ho demanem, escolteu el nostre clam, Senyor. Sentint-nos, germans tots, com a fills i filles de Déu, ens hi adrecem tots junts a Déu amb confiança i amb força, cantant el Pare Nostre. Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Faci's la vostra voluntat, així en la terra com es fa en el cel. El nostre Pare,
perdut Déu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem. No permeteu que nosaltres caiguem en temptació. Ens deslliureu-nos de qualsevol mal. No permeteu que nosaltres caiguem en temptació. Ens deslliureu-nos de qualsevol mal. Amén. Preguem. Concediu-nos, Déu misericordiós, que els que celebrem el celestial natalici del vostre màrtir Sant Fèlix ens fem forts amb el seu ajut i caminem amb l'esperança de la vida per sempre. Per Crist, Senyor nostre. Abans d'acabar, recordar que durant aquests dies de la novena hi ha instal·lades a la porta de la sala mossèn Vinyeta una paradeta de la Comissió de Santa Maria 2020, on podeu trobar diversos articles per ajudar per a les obres de rehabilitació de la basílica. Us animo a tots a participar, a col·laborar, per exemple, amb comprar un domàs de Sant Fèlix, la Loteria de Nadal, imants, postals, hi ha diversos articles. I també aquest llibre de la basílica. Moltes gràcies per la vostra col·laboració i ara, com sempre, acabem amb el cant dels goigs a Sant Fèlix.